Bon vespre. En aquesta hora, Valery Karpin encara és entrenador del Reial Mallorca, però el tècnic rus podria tenir ses hores comptades. El director esportiu ha deixat entreveure en declaració després del partit contra el Leganés que és partidari d'un canvi. Abans, però, en vol consensuar sa decisió amb el president Utsklassen. Tot després de sa derrota 0-2 d'avui davant el Leganés. Normalment pensem que potser aquí pugui haver un canvi. S'han de mirar totes les coses i el que està clar és que avui ha estat un partit desastrós. Jo dono la meva opinió i després hi ha el Consell, el president, i entre tots se cercarà a trobar una solució que sigui la millor, o que pensem que sigui la millor. Què partidari d'un canvi? No queda d'altre? No, sí, queda Txellí, queda Poeà, o en aquest cas, hi pot ser. Valery Karpin queda, per tant, ferit de mort després de sa derrota d'avui. El Mallorca només ha perdut davant el Leganés, tampoc no ha jugat a res i ha completat un dels pitjors partits de sa temporada. El crèdit de Rus s'acaba i avui certament se l'ha vist desesperat a sa banqueta. En el descans s'ha canviat Agus i quasi de cop els dos centrals titulars avui, però res ha donat resultat. Miquel Àngel Nadal i Karpin s'han reunit en el vestidor de Somos quan ha acabat el partit. En aquesta cimera el director esportiu no li ha comunicat la destitució, però sí la necessitat de fer un canvi. Karpin ha abandonat l'estadi seriós i sense fer declaracions. El rus podria ser cessat a les pròximes hores. La culpa és mía. La culpa es mía, si no hay actitud de los jugadores también la culpa es mía, si no hay actitud, o sea, aunque no lo puedo decir que no había actitud, pero bueno, o sea, lógicamente como siempre pues la culpa es de entrenador. ¿Se ve capacitado, ¿no?, para revertir esta situación y que el equipo vaya para adelante? Claro que estoy capacitado, yo digo que estábamos peor, era capacitado, o sea, ahora con más razón. Després del partit, el president Utsklassen i els membres del Consell han fet una reunió, comptava abans, improvisada en els passadissos de Somos. El tema de conversa no era un altre que el futur de Valery Karpin. Miquel Àngel Nadal ha parlat amb el president i l'ha fet saber la seva opinió. Ara és el Consell qui ha de prendre la decisió sobre la continuïtat del tècnic.